En Xammà m'ha ensenyat més que tots els llibres plegats. És l'home més intel·ligent que jo conec, el que té un cop d'ull més segur i un coneixement del món més vast. És encara la naturalesa d'home més humana que he tractat, la persona menys primària, el senyor que té la raó més desperta i l'enteniment més clar. No passa dia que no pensi en ell, en el que m'ha dit i, sobretot, en el que m'ha insinuat. És evident que m'he intentat imitar en Xammà i imitar moltes coses. Jo crec que és el més gran periodista català que hi ha hagut, probablement. Molt més que en Pla. Jo mai havia entès com aquella persona que per mi era tan interessant i tal, va haver-hi molts anys que ningú es va moure, ningú parlava del Xammà. Catalunya és el país amb més oblit que he conegut en ma vida. Un país que es passa recordant o pretenent recordar, però que té uns oblits tan absolutament enormes. Quan jo hi vaig arribar i quan hi vaig fer la carrera de periodisme, el Xammà era un home que, no, que ningú sabia qui era i que no tenia cap mena, diguem, de presència entre el que eren els autors canònics, no? Si continuem llegint-lo i citant-lo, recuperarem també el seu espírit. Perquè és que escrivia molt bé, és que escrivia molt bé. Eugeni Xammà era el fill gran d'una família benestant, la qual, després de la mort del pare, que va tenir lloc quan ell només tenia 8 anys, va viure greus dificultats econòmiques. Va néixer a Barcelona l'any 1888. Amb el canvi de segle, va iniciar una nova etapa a l'Ametlla del Vallès, lloc on havien viscut els seus avantpassats i que als 85 anys escollirà per morir. 3 anys abans de la seva mort, el seu millor amic al poble, en Josep Badia, el va convèncer perquè dictés les seves memòries. La dispersió de la gent al voltant de la Torre de Babel feia venir, veritablement, ganes d'aprendre idiomes. Però quan un dia el capellà ens va presentar una gran balena, de la boca de la qual sortia un jove que saltava a terra després d'haver passat 40 dies dins la seva panxa, vaig tenir per primer cop, a 4 anys i mig, la sensació que m'aixecava en la camisa. El jove Xammà desestima la possibilitat de fer-se càrrec de les terres que encara formaven part del patrimoni familiar. Les ganes de conèixer món van fer que, després d'una curta estada a París, decidís utilitzar part de les 1.500 pessetes que la seva tia li havia donat per alliberar-se del servei militar per viatjar. Aquesta decisió el convertí en pròfug, però va ser determinant per al seu futur professional. Primer perquè ha de sortir del país, perquè no vol fer el servei militar, i per tant s'empesca un viatge primer a França, després a l'Argentina, torna a Barcelona, però això està molt poc temps, de seguida s'anirà, doncs intentarà també sortir cap a París una altra vegada, amb una feina, primer amb una tenda, després aconsegueix una corresponsalia a Londres. Després de col·laborar en diversos diaris, arriba la seva gran oportunitat com a corresponsal de La Publicitat, el front britànic de França. Els seus coneixements d'anglès i francès li faciliten el seguiment dels esdeveniments de la Gran Guerra. L'enviat dels diaris al front, a la trinxera, és un nou ofici professional que apareix gràcies o a causa de la Primera Guerra Mundial. Xammà forma part d'aquesta generació d'escriptors europeus, d'escriptors periodistes europeus que es formen en la corresponsalia al front, no? La corresponsalia de guerra. L'abril del 1917, un amic de la família, de viatge a Londres, comunica a Xammà la gravetat de la malaltia que pateix la seva mare. El jove torna a l'Ametlla, on la veurà morir 6 mesos després. Durant l'any que està a Barcelona, treballarà simultàniament a La Publicitat, d'Amadeu Hurtado, i al setmanari Ibèria, dirigit per Claudi Ametlla. La seva mare està molt malalta, es veu obligat a tornar. És aquell any 1917 en què ell es passarà, doncs, treballant com un periodista de redacció, remengat, a la...
a la publicitat i és on explota l'autèntic periodista. Els contactes que havia fet a Londres amb periodistes espanyols com Camba, Madariaga i Maestu li obren les portes a diferents diaris de Madrid. Tot i tenir unes condicions salarials prou bones, no dubta a deixar la seva feina per anar a treballar com a funcionari de la Societat de Nacions a Ginebra. Potser el més important que li passa és l'organització d'una conferència internacional a Barcelona, una de les primeres conferències internacionals que es fan al nostre país. Hi ha un incident amb la seva estada al Ritz, que se'n va sense pagar, i en fi, tot un tema molt, molt xamarià, i això acaba provocant que sigui acomiadat com a funcionari de la Societat de Nacions, la qual cosa penso que ens hauríem d'alegrar tots, molt. És a dir, que Europa i el món, d'alguna manera, doncs, perdia un funcionari gris, un de tants, i en canvi Catalunya guanyava probablement el que ha sigut el seu periodista, el seu cronista internacional més important de tots els temps. L'any 1922 decideix anar a Berlín a aprendre alemany. Un cop instal·lat, aconsegueix feina de corresponsal. Una col·laboració a La Veu de Catalunya, 4 o 5 articles cada mes, pagats a 25 pessetes per article. L'essencial estava salvat. Pràcticamente todos los periódicos tienen una hoja entera, que una hoja de los periódicos de esa época es una gran cantidad de información dedicada al problema de Alemania, con este título, el problema de Alemania. La seva estada a Berlín coincideix amb un període marcat per la humiliació d'una Alemanya vençuda, parcialment ocupada per l'exèrcit francès, i que ha de satisfer les condicions de pagament establertes al Tractat de Versalles. França pensa que conservant tant com se pugui la posició de creditor no satisfet, potser no arribi mai el dia de tenir-se'n d'anar de les terres del Rin. Suposem que les males llengües no tenen raó. Si la tinguessin, la solució del problema de la reparació seria, més tard o més d'hora, la guerra. El que m'havia explicat en Vigo era que, contràriament al que es podria creure llegint els textos de Chammà, eren uns textos molt elaborats i que li costava molt d'escriure, que era molt exigent amb ell mateix, que se us posava les paraules i que texava i rectificava i tornava a començar una pila de vegades. Sembla que aquella prosa que tant admirava amb tots els seus lectors era una cosa molt treballada que li costava hores d'escriure. En Chammà era fer una cosa molt difícil, que és escriure notícies. És més difícil escriure notícies que articles. I això els he dit molt als meus estudiants. Chammà aprèn alemany en poc temps. A finals del 1922 es casa amb Amanda Fürstenberg, la dona que l'acompanyarà quasi tota la seva vida. De tota manera, Chammà és un personatge singular perquè parla molt bé alemany, coneix molt bé alemany, està casat amb una alemanya. No únicament quan parlava alemany, no, era, es transformava en un alemany. Un any després de la seva arribada a Berlín, coincideix amb un jove periodista enviat a Alemanya com a corresponsal de la publicitat, anomenat Josep Pla. Són una combinació molt interessant. Pla no parlava alemany i, per tant, necessita molt Chammà que li faci d'intèrpret de la realitat que intenta explicar als lectors catalans. I Chammà també penso que queda molt impressionat i amb la seva intuïció s'adona que Pla, encara no ha publicat cap llibre de literatura, però s'adona que Pla serà un escriptor. I per tant fa un paper una mica de mentor, de germà gran, d'aconsellar-li que llegeixi certs llibres. Per tant, són una combinació bastant, bastant ideal, bastant perfecta. De la nostra constant relació en van sortir diverses empreses de molt variat caràcter, la més important de les quals fou un viatge a Renània i Baviera durant els estralls de la inflació. Estralls econòmics i morals que havien creat a Alemanya un estat de descomposició social cada dia més patent. És el moment de la República de Weimar en què hi ha la inflació extraordinària a Alemanya, perfectament ben descrita per Eugeni Chammà, i que tant va colpir Josep Pla, va passar la vida preocupat per la inflació i pel valor de la moneda.
va descriure la situació alemanya de la República de Weimar amb una precisió total. La descripció del naixement de Hitler, del naixement del nazisme, jo crec que és d'una importància extraordinària. Xammà, potser sense saber-ho, escriu sobre la gènesi del conflicte més important del segle XX. Un dels articles més destacats és l'intent de cop d'estat organitzat a una cerveseria de Múnich. El primer golpe de Hitler en Múnich, en el Bürgerbräukeller. Eso es un artículo que, si todo lo de Eugenio Xammar desaparece, eso no, no. Eso va a quedar, ¿no? Para mí siempre, ¿no? Es un artículo que yo incluso he leído públicamente muchas veces, ¿no? Y porque ahí la ironía es muy, muy feroz, ¿no? És aleshores que Hitler, amb un gest completament nord-americà i cinematogràfic, aixeca la mà enlaire i engega dos trets al sostre. A tot arreu del món, la campaneta de Hitler hauria provocat una desbandada, però la cervesa és en darrer terme una garantia d'ordre i assegura l'èxit dels cops d'estat. Lo que hizo Xammar era describir el interior de este huevo funesto que se estaba desarrollando, claro, en estos días. El 24 de novembre de 1923, Eugeni Xammà publica una entrevista a Adolf Hitler a la Veu de Catalunya i Josep Pla signa la seva versió 4 dies després a la publicitat. Tant Eugeni Xammà com Josep Pla, hi van tots dos, fan aquesta entrevista i donen compte d'aquesta entrevista, cada un d'ells des del seu diari. Però creiem, tanmateix, que deixar inèdites les declaracions que el futur exdictador d'Alemanya va tenir l'amabilitat de fer-nos seria una injustícia i una manca de consideració. Ferit i empresonat, Adolf Hitler segueix sent per a nosaltres el mateix que intacte i en llibertat era. El ximple més substanciós que des de que som al món hem tingut el gust de conèixer. La entrevista es muy fascinante, ¿no? Porque dice, porque hay los dos lados. La inteligencia de Hitler y la tontería, ¿no? Las dos cosas. Home, és que descriu molt bé el personatge, no? Aquest personatge diu ha vingut al món per fer-se retratar. La qüestió jueva és un càncer que arrossega l'organisme nacional germànic, un càncer polític i social. Sortosament, els càncers polítics i socials no són una malaltia incurable. Hi ha l'extirpació. Si volem que Alemanya visqui, hem d'eliminar els jueus. Una de les coses que s'ha discutit més a Alemanya és en quin moment Hitler i el nacionalsocialisme va decidir la solució final, l'extermini sistemàtic dels jueus. I sí, segurament la entrevista de Xammar és una de les primeres instàncies donde se hablaba públicament d'aquest tema. Això històricament seria una petita bomba periodística, perquè segons sembla, el 1923 no hi ha elements que ens permetin deduir que Hitler avançaria en aquests termes la seva política d'erradicació dels jueus. El pas del temps ha fet que alguns estudiosos dubtin de l'existència de l'entrevista, la qual cosa li donaria una altra dimensió. És veritat que mai després de l'any 23 ni Pla ni Xammà tornaran a parlar ni esmentar en les seves memòries ni en els seus volums que van entrevistar a Hitler en el novembre de 1923, quan Hitler encara no era ningú. Tot el que diu Hitler és exactament allò que Hitler pensava i que sabem després que pensava. Tot allò que diu Hitler és exactament, que diu que farà, és exactament tot allò que va fer. No deixa de ser sorprenent, no és cert? És a dir, imaginem que és una entrevista inventada. Imaginem-ho perfectament. Bé, va ser d'una perspicàcia tan extraordinària, d'una intel·ligència i d'una finor espiritual tan gran, que va ser capaç de retratar Hitler amb precisió sense haver-hi parlat directament. Imaginemos que Xammà inventó la entrevista,
que puso en boca de Hitler tópicos antijudíos. Si fue así, profetizó la solución final. Pla i Xammà esdevindran, gràcies als seus articles, una referència periodística d'alt nivell. Són els primers catalans normals, per dir-ho, o que gairebé són normals, en molts segles. I fan, per tant, coses normals, de país normal. Què vol dir? Doncs que els periodistes se'n van a cobrir guerres. El periodisme català això no es feia. Els primers que ho fan són ells. Xammà cultivarà un periodisme de la manera anglosaxona, basat en l'anàlisi, les dades i la investigació dels fets. A diferència de molts companys de la seva generació i de la seva professió, en Xammà és algú que té coses a dir. I que, a més, les sap dir de manera molt divertida, enginyosa i, crec que, molt intel·ligent. En Pla m'agrada molt amb certes coses, però allò fer un article en Xammà és de primera fila, primeríssima fila. A finals de 1923, un article de Manel de Montoliu, que lloava les virtuts d'Eugeni d'Ors, va provocar la rèplica de Pla i Xammà. D'aquesta manera, s'encetarà un debat, mutilat parcialment per la censura de Primo de Rivera, sobre allò que el periodisme hauria de ser. Que fan una sèrie d'articles des del punt de vista de la teoria del periodisme molt interessants, que per això es pot considerar que fins i tot en teoria són modernitzadors. Cal crear una premsa catalana amb cara i ulls. Enfocar el problema des del punt de vista comercial. Provocar que aquesta premsa engoleixi, si és possible, les millors intel·ligències de Catalunya. Les persones que ens han volgut entendre ja ens han entès. I per les curtes de Gambals, ja s'ha cuidat el censor de fer-nos entendre. Xammà, que havia intentat seguir amb la seva feina a la premsa en català, accepta una millor oferta econòmica i pren la decisió de treballar per l'Heraldo de Madrid. I a finals de 1930, el diari Ahora, com a corresponsal a Berlín. Ell va escriure molt en castellà. Ell treballa per Ahora i per una cadena de diaris sud-americans en castellà. Molts dels articles que hi ha publicats des de Berlín de Xammà no solament són publicats a Ahora, també són publicats a Sud-amèrica. És a dir, es tracta d'obtenir la màxima rendibilitat de la feina. L'abril de l'any 1931, mentre Xammà és a Berlín, a l'hora de la proclamació de la República Espanyola, Macià proclama la República Catalana. Quan el 14 d'abril es proclama la República, immediatament ell està a Berlín, envia un telegrama personal al president Macià dient-li que es posa a disposició seva pel que calgui des de Berlín i que en qualsevol cas agafa un avió per tornar ja immediatament a Barcelona i ajudar en el que calgui. Él es consciente de que la única oportunidad de una Cataluña independiente es en una república. Y creía que era posible, que era más posible, digamos, separándose de España, porque él en la República Española nunca creyó que aquello fuese a durar. Per tant, aquest lligar, sobretot en aquells anys republicans, la sort de Catalunya, la sort de la República Espanyola, necessàriament, podia acabar comportant l'ensorrament de tots dos, com acabarà passant. No? Llavors, ell aquí sempre intenta doncs, deslligar-ho, no? Dir, escolta, una cosa és Catalunya, la resta és Espanya. No passaria gaire temps sense que les dificultats d'Espanya comencessin. I la pregunta que jo em feia era aquesta. Les dificultats d'Espanya serien l'oportunitat de Catalunya? Creure en la viabilitat d'un règim republicà a Espanya era un error polític que un dia o altre, si no es rectificava, els catalans l'hauríem de pagar car. Les cabres, pels seus pecats, porten els genolls pelats. Sempre hi ha, en l'estil, hi ha un humor, una punta, sempre d'humor una mica punxa. Això sí. Que d'alguna manera, Xammà, el que et proposa és un joc intel·ligent, no et menysté com a lector, ni et sobrevalora, simplement diu, mira, jo això ho veig així. I aquest així incorpora una dosi important de crítica, molt sovint servida a través de la ironia. Tot i el seu suport a la República, el posicionament ideològic de Xammà no encaixa ni amb el corrent majoritari de la dreta catalana ni amb el pensament general del Front Popular. Havia estat molt pròxim a Acció Catalana, vull dir que era una mica la política moderada de la República, de la gent així ben pensant,
una persona més aviat conservadora, però de tradició volteriana o de tradició anglosaxona, de tradició britànica, eh? És a dir, conservadora, però d'esperit democràtic absolutament insubornable. Crec que hi ha l'assumpció d'un liberalisme que va molt lligat al seu individualisme. Les individualitats rarament són gregàries, eh? Molt rarament són gregàries. I Xammà era una individualitat, no presenta cap mena de dubte. És difícil que es pugui alinear a cap club, ni a cap partit, ni a cap... És difícil, és molt difícil. Penso que és un element de reflexió que veiem que durant els anys 30 Xammà deixarà de col·laborar en els diaris catalans, precisament en l'època de la República, que és en principi el moment en què ell hauria pogut esdevenir una estrella del periodisme català. De fet, Xammà continuarà sent només corresponsal del diari madrileny a Hora. Penso que l'arribada de la Segona República i d'Esquerra Republicana al poder i de la creació d'un cert lectorat d'esquerres treu lloc a Xammà. Xammà perd tota l'aureola que tenia als anys 20, perquè em fa l'efecte que la interpretació que fa de l'evolució de l'Europa dels anys 30 no és la majoritària dels lectors ni de la publicitat ni de la veu. Paral·lelament al procés de democratització que comporta la República, Alemanya està patint un procés invers, el marcat pel partit de Hitler, que el febrer de 1933 està a punt de guanyar unes eleccions que, paradoxalment, suposaran l'eliminació del sistema democràtic. Quedaríamos sorprendidos, tanto como el propio gobierno... ¿Me oye? Le oigo. Tanto como el propio gobierno... Si las próximas elecciones, fijadas para el día 5 de marzo, no dieran a Hitler una mayoría parlamentaria. Pero así y todo, su programa es un programa clásico de dictador. Con breves y sencillas palabras, promete la felicidad general. L'arribada dels nazis al poder obliga els periodistes a mesurar els continguts dels seus articles. Ell se cuida mucho. ¿Pero cómo se cuida? Se cuida siendo exacto en la información. O sea, él lo que está es viendo caer cabezas de periodistas todos los días y él dice como digamos, cargo, alto cargo de la prensa extranjera en ese momento, ¿no? Él dice, yo no puedo hacer nada porque uno tiene que cuidar de lo que está diciendo. ¿Pero cuidarlo en qué sentido? Que los hechos sean probados, sean contrastados. Xammà no és només valorat per la veracitat de la seva informació, sinó també per la seva capacitat per trobar notícies. El nas periodístic, no? Que és equivalent a l'ull clínic dels metges. No? Aquesta capacitat per copsar en un moment determinat on hi ha la notícia, anar-hi al cor d'aquella notícia, captar-la. No pren alineació amb la majoria per principi. És algú que vol observar les coses per ell mateix. González Ruano es un periodista ya entonces muy conocido, de mucho prestigio, enviado allí por el ABC, y que en la noche antes del boicot de los judíos nos habla de la moza rubia, el mozo rubio, Júpiter, etcétera, etcétera, ¿no? Es decir, en una cosa absolutamente grotesca, teniendo en cuenta lo que se está viviendo en Alemania. Xammà está hablando del boicot en ese momento. Cada país hace lo que quiere, pero la República Española y los republicanos españoles sabrán hacer suyas, por natural inclinación de espíritu, las recientes palabras del diputado Wickwood en la Cámara de los Comunes y adoptarán siempre, frente a los judíos, la actitud decente de un gentilhombre. Gracias als seus contactes, Xammà s'assabenta amb antelació de l'entrada de l'exèrcit alemany a Renània. El diari Ahora va ser l'únic al món a difondre la notícia. Él lo sabe antes y él da la exclusiva en el Ahora. Y él en las memorias lo recuerda. Dice, si yo hubiera trabajado para un periódico internacional, me habría hecho famoso en ese momento. Pero claro, como trabajaba para un periódico español... La conferència d'Estrés, en segon, que ho va publicar Ahora, i lo del Ruhr també. Si ell publicava...
amb aquesta, per això el Madariaga el llegia, clar, van dir que els intel·lectuals castellans el valoraven, és que ell escrivia en publicacions castellanes, efectivament. Don Salvador de Madariaga dice de Chamà que és l'espanyol més intel·ligent d'aquest segle. És a dir, de manera puntual i individual, Chamà rep molts elogis per part de periodistes i d'intel·lectuals espanyols. Però penso sincerament que Chamà no té un lloc en el periodisme de Madrid dels anys 20 i 30. Crec que no es pot comparar, tot i que són amics i que s'assemblen, amb un Julio Camba, ni molt menys, ni amb un Chávez Nogales, ni molt menys. No dic comparar en els resultats, sinó en la consideració de la figura en la cultura espanyola del moment. Durant els anys de corresponsal a Berlín, eren habituals les visites a Barcelona. Que quan en Chamà arribava a Barcelona, corria la veu. La meva mare llavors treballava a la Generalitat, amb en Ventura Gasol, treballava a Cultura. I corria la veu de que arriba en Chamà. I tothom es posava molt content, perquè l'arribada en Chamà volia dir ara aquest explicarà coses molt divertides. O sigui, era un personatge molt agraït en aquest sentit. Aquestes estades li permeten tornar a ser propietari a l'Ametlla del Vallès, on comprarà una casa, Can Feliu. En Josep Maria Planes, amic de Chamà, conscient del coneixement que el periodista té de la política catalana, el convida a participar en una revista satírica en un moment especialment delicat a causa de les fortes tensions polítiques. I ell hi escriurà, una sèrie d'articles, em sembla que són 13 en total, d'una gran contundència. És el Chamà més desbocat, més sarcàstic, és el Chamà que realment és el llop de l'Ametlla. Pierre Jean va ser la veu del Chamà més polèmic, que va carregar durament contra la coalició de dretes, la monarquia, la Lliga i el president Companys, entre d'altres objectius. El 22 d'abril del 1936, tres mesos abans del cop d'estat, escriu sobre els perills de l'amenaça feixista. No ens fem il·lusions. Hi ha a Espanya una amenaça feixista amb complicitat militar. La complicitat indispensable per a la instauració d'un règim feixista. La complicitat gràcies a la qual el feixisme ha estat possible a Itàlia i Alemanya. A més d'advertir sobre l'amenaça feixista, el bé negre, Chamà també escriu sobre els perills de l'anarquisme. La polèmica, seguida per Chamà des d'Alemanya, s'endureix. Es considera que tots dos són enemics de la causa catalanista i, per tant, aquí es troben enmig d'aquest sàndwich terrible. En els dos costats hi ha el negre i el roig. De fet, Joan Sales els va qualificar dels failangistes. I, per tant, hi ha tot un aspecte del catalanisme que veu les dues amenaces, el feixisme i l'anarquisme. Fins al punt de que també es veurà ell immers en la polèmica que hi haurà amb els anarquistes i la FAI en aquells articles que també Josep Maria Planes o Tisner o Joaquim Ventalló, ell mateix, doncs realment són molt crítics amb l'anarquisme, i que acabaran constant-li la vida a Josep Maria Planes el mes d'agost del 1936. El 17 de juliol del 1936, Chamà era a Berlín per informar sobre els Jocs Olímpics. Quan va llegir el diari del dia, va confirmar l'encert de la seva anàlisi d'uns mesos abans. La sublevació militar era un fet. Ell, d'alguna manera, trobant-se a Berlín, és una situació paradoxal. Per un costat, doncs, un escamot de la FAI el va buscar a l'Ametlla del Vallès, a casa seva, però, per una altra banda, té els membres de la Gestapo exigint responsabilitats a l'ambaixada d'un personatge com el Chamà. La situación es que él se queda en cuadro, es decir, él se queda solo con otro catalán, si no recuerdo mal, frente a todos los demás, todo el personal de la embajada que se declara a favor del golpe de Estado y que además está protegido por personal alemán. Entonces, el problema es que llega un momento en que ni se hablan, se cruzan en el ascensor y no se dirigen la palabra.
y él está cada vez en una situación más en falso. Xammà ha de fugir. Quan descobreix que el persegueixen, decideix refugiar-se a l'ambaixada italiana, on hi té amics. A Catalunya, companys seus de professió també han de fugir per evitar ser assassinats pels grups incontrolats de l'esquerra més violenta. La línia aquesta Unió Democràtica, centrista, en Sentís era d'ells, però en Sentís marxa un moment en què un d'ells, un dels seus companys, que és en Josep Maria Planes, l'assassinen els de la FAI a la Rabassada. Clar, com veuen que els de la FAI maten periodistes, demòcrates, esquerrans, de fet eren d'esquerres, Acció Catalana, no? I catalanistes, doncs marxen. Alguns dels seus companys, com en Josep Pla i en Carles Sentís, davant de l'assetjament d'alguns anarquistes, decideixen alinear-se amb els militars revoltats i treballar per a ells. És clar, com fugen, què fan? Doncs bé, escriuen articles també. Aquests articles els hi paguen. El servei de propaganda del règim franquista, doncs sí, és clar. I, bueno, i llavors allà a París té lloc aquella famosa escena amb el Carles Sentís, no? Aquella trobada mítica en la qual el xamà, que sap que Sentís doncs, és una espia de la causa franquista, un dia el va trobar, se l'emporten, tots dos surten amb cotxe i en un moment determinat el xamà se li gira i li diu que considera que està fent la pitjor de les feines que un català pot fer aleshores, no? Que és la d'estar espiant doncs, en contra de la causa republicana i demòcrata. I és, des d'aleshores aquesta enemistat xamà-Sentís doncs, arranca i dura tota la seva vida. Més que res perquè el Sentís ve del seu mateix món. Sentís no deixava de ser un home també d'Acció Catalana, un liberal conservador, però que en aquell moment de la guerra doncs, se separa. A Xammà li pesa l'absurditat d'una guerra que considera aliena. De nostra, la Guerra Civil Espanyola, per mi, no em va tenir mai res. Arrossegats una vegada més per un designi de la providència que prefereixo abstenir-me de qualificar, els catalans fèiem la guerra de la resta d'Espanya. Vull dir, una guerra que no era la nostra, sinó la dels altres. A excepció d'una curta estada a Barcelona, Xammà passarà la guerra a diverses ambaixades europees. I començarà una sèrie de periples per tot diferents ambaixades d'Europa que el porten a París, a La Haia i a Estocolm, fins que el 10 de febrer del 1939, quan l'últim català passa la ratlla de la frontera dels Pirineus, ell considera que hi ha la Guerra Civil perquè fa referència a Catalunya, doncs ja s'ha acabat, i presenta la seva renúncia a l'ambaixadora espanyola a Suècia, que li diu, no, hombre, però si la guerra sigui en Espanya, li diu, no, però a Catalunya ja s'ha acabat. La derrota de la República comporta l'exili de milers de persones, la pèrdua immediata de les llibertats a Catalunya i la repressió personal als considerats desafectes al nou règim. Xammà va ser expedientat pel Tribunal de Responsabilidades Polítiques. Expedient que es conserva i que, bueno, com sempre, es demanava l'opinió al cap de Falange local, a l'alcalde, etc. És curiós com tothom el defineix com un rojo separatista. El que està clar és que separatista ho era, però rojo de cap de les maneres, no? Condemnat, sí senyors. Condemnat per rojo separatista. Una mitja veritat. A confiscación total de bienes, inhabilitación absoluta y perpetua y extrañamiento perpetuo del territorio nacional. L'exili català s'organitzà i formà un govern amb l'esperança que els aliats derrotessin Franco un cop acabada la Segona Guerra Mundial. Mentre la Segona Guerra Mundial permet tenir l'esperança que potser els aliats acabaran amb Franco, ell té una activitat en l'exili català. Ell torna a tenir un petit paper polític, d'alguna manera no deixa de ser un cert cap de relacions públiques del president Irla, està en el govern del president Irla.
Els aliats consideren a Franco un mal menor i decideixen tolerar el seu govern. Això, amb una persona com en Xammà i altres, els deixa completament fora d'això. I després ja van veure que res, que el règim es perpetuaria, duraria anys, i per això uns van decidir tornar a Catalunya i els altres van decidir quedar-se a l'exili. El que comporta la derrota i el que comporta l'exili és la dissolució de la societat catalana. Jo diria, pel que conec de Xammar, que Xammar més aviat deu encaixar en aquest perfil, el de d'alguna manera renunciar-hi, el de dir, escolta, això ja no és possible, no serem un país normal, és a dir, el públic al qual jo m'hauria adreçat, al qual jo m'adreçava com a periodista, ja no hi puc connectar, amb aquest públic ja no hi puc connectar, per tant, aquest és un esforç que ja no faré. Els bons periodistes es van obligats doncs, a no poder escriure, i aquest silenci, aquest periodisme silenciat, és realment la tragèdia del franquisme pel periodisme català. De la mateixa manera que Pau Casals havia proposat el silenci en els palaus de la música, Xammà proposa el mateix en diaris i revistes. És un dels que decideix, de manera voluntària, no escriure més a la península Ibèrica com a periodista perquè no li deixen escriure en català. És un baluard i no sabeix, i ordena el silenci i diu que no es pot col·laborar de cap de les maneres amb el feixisme, no? I ell paga un preu, és a dir, aquest preu, per exemple, és no escriure pels diaris espanyols. La situació aviat provocarà un debat sobre el que calia fer, que va ser recollit a la revista A l'exili, Quaderns. I aleshores allà hi van sortir alguns articles polèmics, uns a favor, altres en contra. Per exemple, el 46 devia ser, si s'havia de publicar en català si el règim donava permís llibres. I en Xammà va dir que no, amb un article terrible. I l'Ametlla, amb un pseudònim, Domènec Montagut, li va contestar dient que sí, que calia aprofitar totes les escletxes. Ell creu que no s'ha de col·laborar amb el franquisme i que qualsevol forma de manifestació, en castellà per suposat, però també al cap d'uns anys en català, és una forma de col·laboracionisme. El de fora considerava que el que aquí feia coses és que tenia permís. Si tenia permís, és que l'havia demanat. A qui l'havia demanat? A un règim que era contrari a la República, un règim il·legal. Alguns dels excompanys de Xammà, entre ells Josep Pla, treballen per editorials espanyoles com Destino. El que Xammà considera una forma de col·laboracionisme amplia l'escletxa entre els que havien estat dos grans amics. Pla està en un cantó, Xammà, amb moltes dificultats, està a l'altre, i sobretot als anys 40, des de les revistes de l'exili, Xammà no s'estarà de criticar Pla i de posar Pla al cantó de Carles Sentís i d'altra gent, sobretot del grup, que escriuen en castellà a la revista Destino i que, per tant, col·laboren amb el franquisme. Xammà va mantenir sempre la seva posició, tot i els arguments dels que treballaven per la llengua des de l'interior. Qualsevol proposta que féssim o diguéssim, era col·laborar amb el règim. Això no és fàcil de dir des de París. Per això fer-ho aquí ens trobàvem amb les mans lligades. Havíem de col·laborar. L'any 1950, després de treballar a l'Associated Press, entra a les Nacions Unides amb un contracte de 3 mesos. En pocs anys, i després de passar per diferents estaments internacionals, acaba tenint responsabilitats directives al Departament de Llengües de l'OMS. Si no pot escriure enlloc, quin recurs li queda al Xammà per poder guanyar-se la vida? Què sap fer? Parla 7 idiomes. I aquesta és una mica la solució que ell troba. Quan es va crear l'Organització Mundial de la Salut, havia estat
encarregat de crear la secció de traducció a la llengua espanyola. Va ser en Xammà que va crear l'equip, el primer equip, evidentment. Clar, de fet, ja arriba un moment que Xammà viu a Ginebra no tant com a exiliat, sinó com a alt funcionari de les Nacions Unides, no? O dels diversos, dels distints organismes de les Nacions Unides, no? Per tant, fa una vida d'alt funcionari. Apartat de la vida de periodista, l'any 1966, Xammà, que encara tenia algunes coses per dir, accepta la proposta del seu amic Amadeu Cuito, que, des de França, promou una revista en català, Mirador. Bueno, vaig anar a buscar col·laboradors, no? Però i un dels que vaig anar a buscar, evidentment, va era el Xammà. Els objectius de la crítica de Xammà van ser el provincialisme del Premi Nadal, la revista Serra d'Or i la publicació Teleestel de Carles Sentís. Llavors va fer un article, que era el Fem molt al Teleestel, i en el qual en el Sentís, en un moment donat, li fa dir, perquè ho posa entre cometes, parlant de Gibraltar, diu Girón desgarrado del manto real de nostra madre Espanya. I jo, com vaig llegir això, li vaig dir a la Xammà, escolta, dic, vols dir que ho ha dit, ho ha escrit això el Sentís, això no pot haver escrit aquesta cosa el Sentís. I em va dir no, probablement no. Diu, però és incapaç de desmentir-ho. És a dir, aquest tipus de mutada, aquest tipus de mutada les feia. I ens va sobtar, perquè era una manera de parlar, era una llibertat i una manera de fer que amb el periodisme d'aquella època, evidentment, per nosaltres era una verdadera alegria. No ho coneixíem pas, això. Eren articles divertits, sobretot, i punyents, punxaven. Era temut, Xammà, com a polemista, perquè clar, si se't tirava a sobre, doncs les queixalades del llot de l'Ametlla feien mal. Cada cosa que feia tenia la seva lògica i la seva línia de defensa. I quan m'adonava els articles, no era qüestió de canviar ni una coma, eh? Em vaig semblar el que comentàvem, era lo tronat i lo trist i miserable que era aquell moment de Catalunya, que encara estàvem en ple franquisme, encara, bueno, s'acabava, però Déu-n'hi-do encara, no? Els viatges, el seu bagatge com a periodista i la seva feina en organismes internacionals són la causa que Xammà disposi, en la seva maduresa, d'una visió global dels afers internacionals. Vull dir, aquelles persones que Schiller i Goethe llegeixen en alemany, el Dant el llegeixen en italià, Baudelaire el llegeixen en francès i Shakespeare el llegeixen en anglès. Això és el que era en Xammà. Deia, Daily Telegraph, has de llegir el Nigel Dennis, imprescindible. Doncs amb en Xammà parlaven de diaris estrangers. I parlàvem dels diaris de França, parlàvem de com estava Le Monde, com estava Le Monde en aquell moment, i recordo que em va dir una frase, un imbècil sense cultura mai serà un perfecte imbècil. Inclús, doncs, per ser un perfecte imbècil tens que tenir una molt bona cultura. O sigui que també una mica desmitificava tot aquest punt. Va arribar un moment que jo que acaba de desmitificar tota aquesta capelleta. El seu coneixement del món i el seu esperit crític no encaixen amb els corrents ideològics i culturals predominants a la Catalunya dels anys 60. És a dir, jo crec que és una persona, això, és a dir, massa intel·ligent, que tot ho desmunta, que tot li deu el mecanisme i a tot li deu la falsedat. I per tant, és un home que diguem que màxim que pot aspirar a viure el dia a dia. Que es va trobar desplaçat, sí. Anticomunista visceral, d'un nacionalisme de pedra picada, per suposat, i que no defalleix mai fins a la seva mort. I alhora aquesta vis polèmica que fa que realment no trobi complicitats ni a dins, ni a la Catalunya interior, ni a la Catalunya de l'exili. Potser el que ens hauria de fer reflexionar és que Xammà, com molts altres, no torna a Barcelona, de fet.
ja no és aquella Barcelona de la seva joventut, aquella Barcelona activíssima des del punt de vista cultural, des del punt de vista catalanista. Ja és una Barcelona castellanitzada, grisa, mediocre, ocupada, dirà ella. No? En un moment de poques complicitats, gràcies a la intervenció d'un amic comú, Xammà es retroba amb Josep Pla. A partir d'aquell moment, compartiran molts àpats a l'hostal La Gavina de S'Agaró i a l'hotel Europa de Granollers. Aquí venia molt sovint el Pla. El Pla era molt amic del Xammà i el Pla, com que sabia que el Xammà estava aquí, venia a passar els Nadals. La Font d'Espanya ha esdevingut, i d'això ja fa temps, l'Hotel Europa. I aquest senzill canvi de nom d'un hostal el podríem prendre com una representació dels canvis de Granollers, que són molts, i tots a fi de bé. Els darrers anys de la seva vida, Xammà viu a Ginebra, a Washington i al Vallès, gaudint dels plaers que una vida d'alt funcionari pot aportar. Li agradava molt menjar, el beure, era un home molt de vida, eh? Pràcticament els seus guanys jo crec que els invertia a disfrutar en els grans restaurants d'Europa del moment, no? Era una primeríssima forquilla. Després de morir la seva dona, l'Amanda, l'any 1969, Xammà es va tornar a casar als 82 anys amb una parisenca 40 anys més jove. Després va quedar viudo i es va tornar a casar amb una senyora més jove, que també ens la va portar. Tots patien un cert retourage. Aquesta paraula sí que la recordo d'haver-la sentit, un retourage, que vol dir un tornar a la joventut, perquè clar, als 70 anys el Xammà es va tornar a casar. Es va enamorar d'una senyoreta de París. Al Pla li deien al Xammà que a aquestes edats doncs, era víctima del retourage, un retourage escandalós. A causa d'un accident domèstic al seu pis de París, es trenca el coll del fèmur i decideix, animat pel seu amic Josep Badia, fer la recuperació a l'Ametlla del Vallès. Curiosament, aquesta última etapa, ell ja no estava a la Font d'Europa, ja va anar-se a retirar a l'Ametlla. L'esperit de l'Ametlla encaixa en l'esperit de Xammà o viceversa? Xammà no es pot entendre sense l'Ametlla, com Pla no es pot entendre sense Palafrugell. Jo poso aquest exemple molt sovint. No, però ja es veia que ell vivia a l'Ametlla, vivia a l'Ametlla, o moria pràcticament a l'Ametlla, però era el món. Llavors, Badia un dia li diu, escolta, tu ara que no tens res a fer, per què no m'expliques la teva vida? Va ser el Badia el que li va dir, tu escolta, has de fer... Bueno, diu, és que jo no tinc temps, que me'n faré, no cal que tinguis temps, vindrien aquí. Xammà no volia, que va, ui, que no, i l'altre, que sí, home, que sí, que jo vindré cada tarda. I el Badia també, quasi cada dia anava. I va ser, durant 2 anys va fer les converses aquestes, que va fer la construcció de les seves memòries en aquell llibre. Com va anar els 60 anys d'anar pel món? Doncs em va dir que primer li contracta unes secretàries que anaven allà i el Xammà els anava dictant. O sigui, jo escrivia a màquina, eh? Ell dictava i jo escrivia a màquina. Sempre jo escrivia a màquina i mai mirava un document. Mai. I de noms? Hi ha una quantitat de noms i una quantitat de personatges. Se'n recordava de tot. Mai, eh? O sigui, una memòria increïble, eh? Amb els 80 i escaig d'anys. Era diferent, era especial. Era molt especial. Xammà va deixar una profunda empremta en la gent que el va conèixer. Diferent. Diferent del que aleshores vèiem al nostre voltant. Era un senyor diferent, parlava francès, parlava anglès, i aquí al nostre voltant no teníem gent així, no? Vaja, jo mai més he tornat a conèixer una persona tan interessant i tan propera. Pla va pronosticar que Xammà moriria inèdit. Només l'obstinació del seu amic Badia ho va evitar.
És interessant l'agudesa de la predicció de Pla i és interessant, em sembla, la d'un escriptor periodista que no té obra. Mai havia donat importància a res, eh? Ell no guardava res. Però ell no guardava res, no, tot aquí. I ell se'n diu, ara tothom espera que els moguin ser mals, els seus que trobarà. I diu, no tinc ni un article meu, els he estripat tots. No trobaran res. Això ho deia amb una ironia i amb una seguretat absoluta, malauradament era veritat. I això va ser bastant forçat i va ser gràcies, si es coneixen més coses, això sí que se li ha d'agrair al senyor Badia. I en català el més llegit és Eugeni Xammà, 60 anys anar per món, abans del Víctor Alba, del Raimon, del Bol i diversos. Anys després de la publicació de la seva biografia, s'editen diversos llibres que recopilen algunes cròniques que Xammà va escriure des d'Alemanya, alguns articles i cartes personals. Molta gent me'l va... M'envejar aquest llibre. Sí, era un personatge per publicar-lo. Home, jo estic extraordinàriament orgullós d'haver publicat Xammà. Extraordinàriament orgullós. És uno de los libros fundamentales de mi editorial. Absolutamente. Esclar, si no arribasse pels 60 anys d'anar pel món, no sabríem gairebé res del seu itinerari ni tampoc de les seves reflexions o de les seves relacions, no? Quan va sortir el llibre, ell ja no hi era. Ell ja s'havia mort. Malauradament, perquè em fa l'efecte que li hagués agradat. Eugeni Xammà i Puigventós moria a l'Ametlla del Vallès el dia 5 de desembre de 1973. Jo vaig a l'enterro d'en Xammà amb en Bernius, a l'Ametlla. Anem junts. Me'n recordo allò que hi havia la caixa que no entrava. Hi havia un nitxo i la caixa no entrava i al final no va entrar. La van deixar allà mig posada. La meva dona està colgada sota la mateixa terra que el meu germà, que el meu pare, que els meus avantpassats, que una munió d'homes i de dones de la meva nissaga i de la meva parla. Tots ells m'esperen i a tots ells aniré a trobar el dia que Déu alci el dit. El camí el conec prou bé. És el camí que, molt jove, jo aprenia gairebé cada dia per anar a l'Ametlla, a la Garriga. A Turó de Sant Nicolau ens aturarem. I s'obrirà una porta. La porta d'un recinte de pau, de silenci i de repòs. M'hi portaran ajagut. I ja no me'n mouré mai més. Nomenat funcionari de la Societat de Nacions a Ginebra, gràcies als seus amics de Londres, la primera estada de Xammà fou una mica llarga i organitzar les dues conferències que la Societat de Nacions celebrar a Sant Sebastià i a Barcelona. La ciutat suïssa acabà per fastiguejar-lo. A Ginebra va començar la vida monòtona del funcionari internacional, ajudant a cada dia la monotonia del dia anterior i a cada setmana la monotonia acumulada de la setmana precedent, havia d'acabar per portar-me a la decisió de que aquella gàbia no era la que a mi em convenia i aprendre la de traslladar-me a Alemanya. A l'Alemanya republicana. Venint... En la República de Weimar. Venint del que en Josep Pla i jo, no sé prendre per què, ens va venir l'acudit de qualificar de la, cometes, refutura zona de l'ocupació. Ens vam trobar
amb un país encara molt més desfet que abans. El cop de Munic fou un fracàs pels seus autors, però fou una batallada que es va sentir arreu del món.